En l'Expo Elèctric trobarà totes les novetats d'aquest any i part de les que trobarem l'any que ve, però, a més, i cada cop és un punt més important de l'Expo Elèctric, és les tecnologies que uneixen el vehicle elèctric i la mobilitat sostenible amb les energies renovables. Que en la primera edició hi va haver la participació d'un Nissan Leaf, carrets de golf i algun carricotxe, si em permeteu l'expressió, de neteja urbana i poca cosa més. Ara mateix, però, la possibilitat d'obtenir, pagant, està clar, qualsevol vehicle elèctric és brutal. Jo crec que això és bàsic perquè, a part de la teoria, poder provar-lo i ni que sigui 5-9 minutets, doncs és tocar-lo el producte, no? I això és adequat. Doncs mira, em sembla que els ecoloquis són molt interessants, sobretot perquè no només tracten d'allò, dels tipus de vehicles elèctrics que hi ha de la tecnologia, sinó del repte que suposa tota aquesta tecnologia. La pasan bien un poco y se van empapando de todo lo que es la ecología. Si hem de fer un canvi i coses com aquestes, doncs, valen la pena.